A l'estructura de les revolucions científiques, Kuhn ens parla de la imatge de la ciència i de la història de la ciència que s'ha transmès durant molts anys i que, en realitat, segons ell, té poc a veure amb l'activitat que ha produït la ciència actual. Aquesta imatge entén la ciència com una constel·lació de fets, teories i mètodes aplegats en textos d'ús comú. També entén que algunes teories s'han descartat perquè no estaven basades en l'observació, en l'experimentació i no seguien el mètode científic, requisits per validar una teoria. Per exemple, aquí podem pensar que la teoria geocèntrica de Ptolemeu s'hauria descartat perquè no era científica. Aquí els científics serien aquells que s'esforcen a aportar algun element en aquesta constel·lació. Per exemple, Copèrnic era el científic que hauria aportat la perspectiva heliocèntrica. Amb tot això, el desenvolupament científic, per tant, s'entendria com aquell procés fragmentari on diversos elements es van afegint a l'estoc de tècniques i coneixements científics. Des d'aquesta perspectiva, la funció de l'historiador de la ciència és fer la crònica de les aportacions i els obstacles que impedeixen que aquestes aportacions s'acumulin. Tanmateix, Kuhn defensa que aquesta visió de la ciència, del progrés i l'evolució científica és errònia, i aquest fet pren especial rellevància quan algú vol estudiar la història de la ciència. Segons ell, hem d'entendre la ciència i el desenvolupament científic des d'una perspectiva diferent. En primer lloc, hem d'entendre que allò que es considerava ciència en temps passats són un conjunt de creences incompatibles amb les que acceptem avui en dia. Les teories del passat no es van descartar perquè no eren científiques, sinó per altres raons. Per aquest motiu, quan vulguem entendre les idees d'un científic del passat, en comptes de buscar la connexió que hi ha entre aquestes i les del nostre present, millor busquem quina relació hi ha entre les seves idees i les del seu grup, mestres, contemporanis i successors. Finalment, hem de descartar la idea que la ciència històricament ha evolucionat per acumulació de descobertes i invencions aïllades. Tenint en compte aquests punts, com hem d'entendre la ciència i el desenvolupament científic? Kuhn ens ho explica a l'estructura de les revolucions científiques. Kuhn diu que a les etapes inicials del desenvolupament de la majoria de les ciències es produeix una competició entre diverses maneres d'entendre o d'explicar la naturalesa. El que les diferencia no és que unes siguin més observacionals, més experimentals o més científiques que d'altres, sinó una forma de veure el món i entendre'l. En un moment donat, una d'aquestes concepcions comença a tenir més èxit que les altres, és a dir, és capaç de captar la major part de seguidors. Quan això passa, comença a aparèixer una ciència normal. Dins d'una disciplina científica, la ciència normal és aquella que conté una tradició científica basada en una determinada concepció del món i de la naturalesa, i tot el que s'hi desenvolupa encaixa en aquesta visió. Això significa dues coses. En primer lloc, que dins de la ciència normal, la recerca científica sí que produeix acumulació de descobriments i de teories. Però aquestes estaran marcades per l'esforç d'encabir la naturalesa en la visió de la ciència normal, en aquesta concepció, en el que Kuhn anomena les caselles conceptuals rebudes durant l'educació professional. Això significa que qualsevol classe de recerca i descobriments s'acceptaran si es fonamenten en la tradició científica, en allò que ha estat validat i considerat essencial per part de la comunitat científica. Per exemple, les investigacions dins de l'astronomia medieval tenien com a referent la cosmologia d'Aristòtil i l'astronomia de Ptolemeu. Així, podem dir que dins de la ciència normal hi ha nuclis de consens que es converteixen en regles, en principis generals acceptats per una comunitat científica. Aquests són els paradigmes de la comunitat, recollits dins de la tradició científica, ja sigui en forma de llibre, d'ensenyament, etc. Kuhn considera els paradigmes com a realitzacions científiques reconegudes universalment que,
durant un cert temps proporcionen models de problemes i solucions a una comunitat científica. En l'exemple citat anteriorment hi havia diferents paradigmes. Uns dels més coneguts eren el del geocentrisme, el del moviment circular dels planetes o el de la immutabilitat dels cels. Aquests paradigmes es van mantenir pràcticament inqüestionats fins al segle XVI, quan Copèrnic va plantejar la hipòtesi de l'heliocentrisme. I és que, amb Copèrnic, i especialment amb els astrònoms posteriors, es comença a produir un canvi de paradigma dins de l'astronomia i, en conseqüència, una nova ciència normal més propera a l'actual. De quina manera i per què succeeix aquest procés? Kuhn ens dirà que quan hi ha una sèrie de problemes i anomalies acumulades dins d'una concepció de ciència, és quan hi ha més possibilitats d'aparició de canvis. L'èxit de la proposta copernicana també es deu al fet que va aparèixer en un moment en què l'astronomia de Ptolemeu era massa imprecisa i es trobava ja altament qüestionada. Uns anys més tard, Galileu presentarà les seves teories sobre l'estudi del moviment en un moment en què la física d'Aristòtil ja acumulava moltes crítiques. Així, podem dir que la crisi és el requisit previ per l'aparició de noves teories que impliquin la revisió dels paradigmes del passat i que possibiliti una revolució científica. Si no hi ha anomalies, no hi ha crisi ni necessitat de canvi. Kuhn diu que la revolució científica és un episodi de desenvolupament no acumulatiu en el qual un antic paradigma acabarà sent reemplaçat, del tot o en part, per un de nou incompatible. Ara bé, hem de tenir en compte que aquest episodi no succeeix d'un dia per l'altre i pot ser bastant convuls. En l'exemple anterior, les teories de Copèrnic van fer que durant molts anys la comunitat científica es dividís, que alguns en defensessin algunes parts, que d'altres s'hi oposessin i fins i tot la ridiculitzessin, que s'obrissin disputes entre els astrònoms, que l'Església s'hi involucrés i en prohibís la difusió, que hi hagués condemnes cap a alguns partidaris i desenvolupadors, etc. Què va passar perquè finalment s'abandonés el model astronòmic antic? Kuhn diu que l'èxit de l'establiment del nou paradigma també hi tenen molta importància les tècniques d'argumentació persuasiva que són efectives dins dels grups que constitueixen la comunitat científica. En el cas de la nova astronomia, els partidaris de la nova visió van aconseguir que a partir d'un cert moment la major part d'astrònoms rebutgés el model antic, en favor del nou que li era incompatible. A partir d'aquí es va començar a generar una nova concepció de ciència normal, amb la seva tradició, normes i paradigmes. L'univers, a partir d'aquell moment, va deixar de ser vist des del geocentrisme, o amb el principi d'esfericitat o d'immutabilitat dels cels i dels astres. Tota aquesta revolució en l'astronomia és famosa i ens serveix com a exemple del desenvolupament científic. Ara bé, Kuhn també assenyala que a part d'aquestes disciplines, els paradigmes dels quals van sorgir fa mil·lennis, i d'altres que han sorgit per divisió i reestructuració d'altres disciplines, com la bioquímica, la major part de ciències no van adquirir els seus primers paradigmes fins fa pocs segles. És el cas, per exemple, de l'òptica, perquè no hi va haver una concepció de la natura de la llum acceptada per tothom fins a Newton. Per tant, tot i que el desenvolupament de la major part de ciències segueix aquesta estructura, no totes ho han fet al mateix temps ni amb la mateixa freqüència evolutiva. En conclusió, recordem-ho, com hem vist, l'evolució de les ciències no es produeix a partir de l'acumulació de teories ni descobriments, ni les teories del passat es van descartar perquè no eren científiques. El que caracteritza i valida una ciència pels seus seguidors és la visió que hi ha de la naturalesa. Per aquesta raó, el mètode emprat no serveix com a criteri de demarcació, de definició, d'establir què és científic i què no. No és casual que, per exemple, els astrònoms occidentals no veiessin cap canvi en el cel, que tenien per immutable, fins a mig segle després de la mort de Copèrnic. En contrast, això feia molt de temps que els xinesos, que no compartien el paradigma de la immutabilitat, havien constatat sistemàticament i sense l'ajuda del telescopi l'aparició de nous estels en el cel,
l'aparició de taques al sol, etc. En paraules de Kuhn, allò que hom veu és allò que hom mira i d'allò que prèviament ha après a veure gràcies a la seva experiència visual i conceptual. I amb això hem acabat l'esquema de Kuhn sobre l'evolució de la ciència.